sense cap més dilatació, Amadeu, anar al moment de l'informatiu del Baix Llobregat, l'únic informe sobre la Catalunya de veritat. La ministra Raquel Sánchez parla de l'obertura del tram de la B40 entre Abrera i Viladecavalls. Raquel Sánchez, la ministra de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, ha afirmat aquest dilluns que el tram de la B40 entre Abrera i Viladecavalls es posarà en servei abans del 15 de desembre. Amadeu, si la ministra se la juga, jo també me la jugo. Si realment el tram s'obre abans del 15 de desembre, em comprometo aquí davant teu i de tots els escoltadors a anar des d'aquí, des dels estudis de Ràdio Sant Boi a Montserrat. Què dius? Caminant, però espera, no solament a peu, sinó que a més aniré de genolls. Jo estic segur de que al final apareixerà un retard d'última hora que dirà ai, no ha pogut ser. Foment del Treball proposa allargar la tercera pista de l'aeroport fins a 840 metres per sobre de la Ricarda. Tant l'Ajuntament del Prat com la plataforma Seroport i Unió de Pagesos han mostrat el seu rotund desacord amb la proposta, però jo em pregunto, no serà que els empresaris de Foment del Treball creguin que no li importaria que la nova pista li passi per sobre perquè es pensen que la Ricarda és una de les seves senyores de fer feines? Ostres! Una turista alemanya socorre amb un torniquet a un ciclista accidentat a Castelldefels. El ciclista tenia una fractura oberta al colze i tenia, atenció, una hemorràgia incontrolable. Però la ràpida intervenció de la turista alemanya va evitar que es desagnés. És d'agrair infinitament el comportament de la turista alemanya, però i si el que ha impedit, sense adonar-se'n, és que Castelldefels tingui un ciclista guanyador de la medalla d'or als Jocs Paraolímpics? Esplugues planeja millorar l'urbanisme de tots els carrers en 4 anys. L'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat es posa el repte de millorar urbanísticament tots els carrers de la ciutat durant els propers 4 anys amb el pla 4%. Amics espluguins, prepareu-vos perquè els propers 4 anys no vivireu a una ciutat, vivireu a una gincama. Carai! Nou atac vandàlic a Abrera. Els serveis tècnics han detectat un nou acte vandàlic, en concret la pintada d'una enorme bandera palestina a una de les parets sota del túnel de la C-55. L'Ajuntament de la localitat fa una crida per evitar aquestes accions i mantenir un entorn òptim i cívic per a tothom. Des de l'informatiu, agraïm l'acció a la persona que la va pintar perquè ha sigut la manera d'aconseguir esborrar les pintades Cris vuelve te quiero i El Rubén estuvo aquí, que hem vist diàriament aquella mateixa paret durant 3 anys. I fins aquí l'informatiu del Baix Llobregat, l'únic informe de la Catalunya de veritat. Molt bé, sí, fantàstic. No, Déu-n'hi-do, eh?